És el dels espàrrecs! Són fans! Tira-li Blanco! A veure com surt això, Em presento, soc en Bater, abans de deixar de marxar corrents, així ja m'he presentat i si haig de sortir. Corrents ja sabeu qui soc, podeu trucar, per qualsevol vol. Estic acostumat a tocar a grans palaus, per això avui estic nerviós, aquí, si tan íntim, saps? Farem el que arribem. Primer de tot, agrair que esteu aquí i després, bueno, ja veurem com surt i agrair-vos a tots vosaltres. ¡Socorro que me corro! No, Eugeni, tío, ya, eso ya es invasión de escenario. Ya, pugem a més, tío. Han plantat una llavor després de 6 plats i de lletres comença la carrera de pares només us ha passat la llum vaig terminar ja s'haurà d'obrir i perquè el dia pugui sortir només us ha passat Aquesta cançó parlava del naixement, no? Ara la següent és que tots ens fem grans i tots arribem a un moment de la nostra vida que ens tornem d'una manera. ¡Sí! ¡Socorro que me corro! Quin lligam! Els anys han passat. Un moment. Tants anys han passat, tantes hores, tants anys han passat, tantes hores incontables. Un moment, desconcentrem. Tants anys han passat, tantes hores incontables, segons els segons ja ets vell, per fi jubilat. Ja ets savi de savis, el rei de la petanca, a boca sempre un puro i a la butxaca la pataca. Vinga!